No deixem de parlar-los de l'Horta perquè esta setmana s'ha passat l'ITB als tractors i als vehicles agrícoles. Cada any l'Ajuntament concerta una cita amb les empreses que gestionen esta concessió pública per acostar el servici a la pobla. Més d'una trentena de tractors i remolcs poden passar així una revisió de vehicle sense necessitat d'eixir de la localitat. Enguany, l'ITB mòbil s'ha instal·lat a la parcel·la que l'Ajuntament té a la zona del Mas de Tous.